tindran més informació d'aquest partit tot seguit al programa El Marcador. També hem de parlar d'un altre esport. L'escola d'handbol David Barrufet va presentar dissabte al migdia els seus equips per a aquesta temporada. Prop d'un centenar d'infants que han volgut formar part d'aquesta família i que al llarg de la campanya esportiva disputaran un bon nombre de partits d'handbol. A l'acte van assistir-hi l'alcalde de Gavà, el director de l'escola i entrenador del Barça Borges, Xavier Pasqual, i també el padrí de l'escola, David Barrufet. David Barrufet i Xavier Pasqual, dos dels grans noms de l'handbol català que no podien estar més vinculats amb Gavà. El primer dona nom a l'escola d'handbol de la ciutat, mentre que el segon, a banda de ser entrenador del Barça Borges, també és el director d'aquesta escola. Ambdós van voler ser-hi a la presentació dels nous equips de l'escola d'handbol David Barrufet, a la que també va acudir l'alcalde de Gavà. Prop d'un centenar de nens i nenes formaran part d'aquesta gran família aquesta temporada, una xifra que encara podria incrementar-se amb algunes incorporacions d'última hora. Al llarg de la campanya esportiva, aquests infants disputaran un gran nombre de partits. I guanyin o perdin, el que és segur és que en aquesta escola també es formaran com a persones. A més, en dues persones professionals del handball, el David i el Xavier, que són per nosaltres dos referents que volen estar, que estan en l'escola de handball Gavà. Per tant, avui un dia de molta satisfacció veure com això, els valors, allò que diem que la ciutat ha de ser, que com més que un lloc per simplement, o un lloc on es viu, també on es fa esport, on es fa i es promouen aquests valors que potencien de l'esport. Fiquem en marxa una altra escola, la sisè any consecutiu que ho fem, amb molts nens, jo crec que és bo per Gavà i per l'escola que avui hagi votat l'alcalde, perquè el recolzament de l'alcaldia sempre és positiu. I encantats i il·lusionats que un altre any doncs, els nens vinguin aquí, aprenguin a jugar amb vol i aprenguin les coses bones que tenen esport. Nosaltres el que volem és que els nanos de l'entorn puguin fer practicar un esport, i en aquest cas l'handbol, que és el que nosaltres coneixem i ens agrada. I bé, es presenta com totes, molt il·lusionats, perquè tenim nanos nous, mostrem que som una escola dinàmica, i la veritat és que estic molt satisfet. Els infants de l'escola d'handbol van lliurar samarretes signades a l'alcalde de Gavà i a David Barrufet, amb motiu del seu comiat com a jugador professional. La presentació dels equips va finalitzar amb una gran fotografia de família.